Sabies que Catalunya genera més de 110.000 tones de plàstic a l'any? Cada residu de plàstic que llences és perjudicial pel medi ambient. El plàstic és una substància que costa d'eliminar sense generar residus i malauradament és abundant al planeta. Aquests residus contaminen el medi ambient i a la cadena alimentària. Això no pot continuar així, perquè vulguem o no ens afectarà a la llarga. Per què afecta el medi ambient i la cadena alimentària? Molts dels residus van a parar al mar i no només contaminen, sinó que al ser tan abundants, els peixos indirectament s'ho mengen. Això és un problema perquè els humans ens alimentem de peix i, com ja sap, el plàstic no està gaire bo. Què podem fer per reduir plàstic? Primerament, no s'ha de consumir. S'han d'utilitzar coses amb segon ús, anar a comprar a granel amb la teva bossa de roba i evitar l'ús de guants de plàstic.